Mira. Ostres, Vicent! Què? ¿No te importa que me aquí una? Sí, somos de Palamós. Tú has jugado en Palamós, pero también somos del Barça. Sí. Palamós, muy buena. Y mi hijo ha jugado en el infantil de Palamós, ¿sabes jugar? Palamós infantil, buen equip. Home, no, te valis. Me'n firmes un? Mire, por favor. Ei, què fan vostès? Com estan a veure, Meritxell, per Sí, un favor? moment, trobo que casos holandeses Waar kan ik aan Stommerij vinden? Què passa? Què passa? No, que m'estan a punt de detenir, tu. Però per què? Per amor a l'art. Perquè ha tocat el quadre i parla en holandès, no els entenc res. Esperem. Hoe laat is nou het? O ik voel me No t'esforcis. Jo no penso dir res ni contestar cap pregunta si no és en català, Però ho facin més complicat. Escolta, Alsjeblieft. el català és una llengua admesa al Parlament Europeu, doncs aquí no fem drets, A veure, vostè, senyoreta, 16 jutges d'un jutjat mengen feta i un penjat. Doncs jo no la pega Un moment. No ajudes. Wat is er gebeurd? Nou, deze... Hé, je bent Ronald Koeman. Ja, dat klopt, man. Wat is er gebeurd? Nou, deze Turkse meneer heeft het schilderij aangeraakt. Turco? Tu amigos turco? Sí, soy turco y tengo la patera aquí aparcada en el canal. És català, és de Gavà. Cabá, conozco. Buen equipo. ¿Por qué has tocado el cuadro? Ha sido culpa mía, se lo he dicho. Es que Sin querer, ha sido sin querer, lo Die siento. bij later wat hier het probleem is, man. Bewust doet hij het niet. Zijn er kennissen van u? Of? Ja, natuurlijk. Nou, laat het hierbij laten. Ja? Muchas gracias, de verdad, muchísimas gracias. Oye, tu cara me suena. Claro, de la Escuela Oficial de Idiomas, claro, de la clase de abajo. Sí, del Koeman. ¿Y? El Koeman del Barça. Ah, no, es que yo de fútbol no. ¿Me quieres firmar un autógrafo, por favor? Koeman, ¿te acuerdas del gol de Wembley? El gol de Wembley. Home, és que el Koeman sempre és providencial. Vostè creu que jo tinc cara de tu? En tot cas, cap de tu. Gràcies, templat. Això és el millor souvenir que he pogut trobar per al meu xiquet, És guapo, La veritat és que és guapíssim, però jo me l'imaginava més gran. Adéu! Adéu, Koeman! Visca Barça! Besos tulipans i entremig de molins de vent, vaques de la vora